Dia sisè, ja sé que coneixeu molt tot el que hi ha per ací, val? I anem a gastar un que ja heu gastat per intentar a veure si podeu. L'últim dia de classe que vam tenir de música vam intentar fer un cànon. És difícil fer-ho individualment, vale? I només no és el resultat final el que vull dir, no vull que vos calfeu el cap ni que vos l'assusteu i tal, sinó que intentem fer alguna cosa pareguda en Soundmaker, vale? Perquè ja sabeu que quan fem composicions estic jo molt damunt vostra per a tirar-vos una maneta i ajudar-vos, vale? Aleshores, entrem en Soundmaker. Teniu, en principi, mireu, està tot blanc, suposa que és un compàs de quatre temps. El que passa és que està dividit per a poder fer corxeres. Do, do, re, re, mi, mi, fa, fa. Això serien corxeres. Vaig a borrar-les. Vale? Si poseu només la primera, són negres. Val? Com l'altre dia, vaig explicar-vos-ho tot en castellà perquè és complicat, si no estic jo en classe, fer-ho en anglès, i més coses així musicals. Hasta ahí, això seria un compàs, això seria l'altre compàs, això seria un altre compàs i això seria un altre compàs. Vale? Tindríeu quatre. El que vaig a fer jo per a que el cànon vos isca un poquet més llarg és posar-li quatre més. Vale? Ahí em posa l'ect, vol dir longitud, i posa 4, doncs tindríeu que posar-li 8. Val? Ara, com es fa el cànon? Esta part va ser, diguem, la melodia, la part de dalt. I la part de baix va ser la contestació. Un cànon es suposa que és el que faig jo, així ho repeteixen. Aixina que jo, per exemple, si vull començar fent mi, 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 fa, següent pas que faig a esta veu de baix, que veieu que era una ratlleta i és una altra veu, torna a copiar lo mateix. Mi, mi, mi. Sí? Vale. Ara, l'únic complicat que teniu que fer, què poso jo ahí dalt per a que sone ben estar? Doncs vaig a dir-vos el truco de l'almendruco. Vaig a passar-vos, vos posaré unes fotos on venen els colors, les notes que van bé juntes. És a dir, si jo poso un mi, si ací dalt li torna a posar un fa, va sonar a rajos i a truenos, perquè estarien juntes. Han de ser notes que estiguen separades. Si poso un sol, anirà bé. Si li poso un do, anirà bé. Si li poso un la, anirà bé. I si li poso un si, anirà bé. M'heu agafat fins ahí? Sí? Vale. Aleshores, si ací n'hi ha negres, jo puc fer del dos coses. O posar notes llargues o posar notes més curtetes. Com per ací ja n'hi ha negres, doncs dalt vaig intentar fer un sol. Vale? Només he posat dos. Sol, la... Estic fent-ho molt fàcil. Vale? Ara, això que he posat ahí, ho col·loco així, que és un sol i un la. No el feu igual, vale? Me'n vaig així, ja tinc el sol i el la. Així he de col·locar algo, vale? Si així són notes més llargues, doncs li he de col·locar més notes ahí. D'acord? És un sol. Li puc posar un la damunt? No, que són a rajos. Li puc posar esta un si damunt? No, que són a rajos. Un fa? Tam. Vale? No puc posar ni a dalt ni a de baix, que va sonar a posar rajos. Aleshores, pues, no sé, anem a provar i a lo millor li poso esta. Vale? No és que sàpiga jo més música que vosaltres. He agarrat una noteta i ara baixant. I esta resulta que com és un mi i està separat del la, va quedar bé. Vale? Torna a fer lo mateix. Vale? I ja estem quasi a meitat. Anem a escoltar hasta ahí.
ara, com així n'hi ha mogolló de notes, jo el que faig ahir és posar-li menys. I on les pose? On buiga. Anem a posar-li, si voleu, a un 20. Vale? I anem a posar-li, si voleu, així, un altre 20. Vale? Provem a veure. No sona mal. Ara copio les notes que m'he posat ahir. Tot el rato és igual. Vale? Vaig a acabar-vos-lo, si voleu. I del mi, pues a lo millor li puc posar un do. A veure com seria. I torna a copiar-lo així. Do, re, mi, fa, sol, fa. Lo que veieu és que sempre que faig algo lento, da el moviment. Torna a tocar. Sona un canon, no? Sí? Ara, en este do, pues a lo millor així li puc posar un sol. I torno a posar-se el mateix. Vale? Tornem a tocar des del principi, per veure si sona bé. Continuem. Un sol. No puc posar-li ni esta ni esta. Vale? Pues a lo millor li puc posar el si. Altra cosa molt xula és si una puja, l'altra que baixa. Un altre truco que vos puc dir. Vale? Torna a posar el que he posat així. I per acabar, poso un do. Vale? És l'última nota. Un do, per acabar un do. Un mi, bueno, depenent, vale? Però si heu començat per un mi, un sol, pues podeu acabar per un do, un mi, un sol. Vale? Que vos sona final, que dic jo. I aleshores, el que faig així ara és des d'esta. Pues vaig a posar-li un re. Esta va sonar mal. Però té un motiu per a que soni així. Vale? L'únic que he canviat és el final un poquet, que és, vale? És molt més igual tot, per a que soni un poquet més, millor. Però ja està, tot el demés heu vist que no m'he complicat. Ja sabeu que després podeu canviar-li instruments, podeu posar-li percussió i el que vulgueu. A veure, per a no assustar-vos, només vos he posat aquesta activitat avui. La feu amb paciència, ja sabeu que està moltes voltes es tarda molt. Si no podeu fer-me senceres 8 compassos on pugueu arribar i dir-vos que per a que vos doneu compte de les coses que esteu fent, ja a voltes no les valorem. Això, la composició musical de cànons, es dona quan tens 10 anys de conservatori. Vale? Aleshores, no es dona aixina, vale? No es dona explicar com vos ho he explicat jo tan senzill, es claven moltes més coses, però perquè vegueu que les coses que fem a classe a voltes no són coses fàcils de fer,
i que ho podeu fer, vale? Jo vos el poso perquè sé que el podeu fer amb paciència. I el truc és ser el que pose en un o blanc o copien el gris de baix. I ja està, ja ho teniu fet. Vinga, a veure què vos is i recordeu d'enviar-me-ho. Vale? Ah, per enviar-me-ho, perdó. No vos ho he dit. Es dona a salvar. Vale? I podeu fer dues coses. O vos baixeu l'àudio o es toquen així o copieu a un email. Vale? Li doneu copy link i aboneu i me l'envieu. Vale? Si no, no passa res. Si li doneu a download, perdó, ja li do, el canvieu i vos es guarden el mòbil. Vale? Vinga.